2 segles per coure aquest best-seller rodat a la Valldigna, on ens ha deixat pel camí la peseta, eixa moneda que amb poc tenies de tot, per fer pas a l'euro, que per molts que tingues sempre són pocs. Un llibre complet, després de 2 segles, com per no ser-ho. Hem passat del Walkman tamany rajola amb cabuda de 10 cançons a l'MP4, minúscul, on pots escoltar més de 1.000 cançons. Un llibre adaptat a les noves tecnologies, a l'era digital i a les xarxes socials que cada vegada tenen més protagonisme en el dia a dia, on el lector estarà en tot moment actualitzat, any rere any, als esdeveniments que van succeint a la Valldigna. Un llibre reivindicatiu amb un missatge clar sobre la violència de gènere. Ja hi ha prou. Amb una trepitjada passem d'un segle a l'altre amb la sensació que retrocedim de la manera més primitiva quan parlem de la violència de gènere. Hem de construir unes bases fermes per fer desaparèixer aquesta lacra social que afligeix, frustra, turmenta i arrabata la vida de la dona. Prou és prou. Bases, lleis, mesures, accions, fets per acabar amb aquest maltractament i lluitar per un món lliure i respectuós. Un llibre social i responsable, on l'autor cedeix els seus drets per contribuir a la causa solidària contra el càncer mitjançant l'associació sense ànim de lucre Fem Terreta, que recolza projectes i línies d'investigació pioners per millorar la qualitat de vida de la gent que pateix aquesta malaltia. Un llibre per potenciar l'Associació Cultural i Gastronòmica de la Terreta i d'Arròs de la Valldigna, així com el seu turisme de mar i muntanya dels 4 pobles que la conformen, Barx, Benifairó, Simat i Tavernes de la Valldigna. Una Valldigna amb molta riquesa, per gaudir de les sendes de la Font del Barber, la Font del Cirer, la Cova del Bolomor, l'Avenc de la Doncella, la Nevera de Barx, la Font Gran de Simat i el Pi Redó i el seu safareig, el Monestir de Santa Maria de la Valldigna i molts més llocs per descobrir, a més de les seues tradicions, festivitats i festivals de renom, concerts de música, etc. El primer best-seller que transcorre a la Valldigna, on realitat i ficció enganxen al lector, des del primer capítol fins l'últim, enigmes, llegendes i misteris que envolten els seus personatges quan un jam travessa la tenda de campanya a la Font del Barber i els canvia la vida per complet. Aventures, sexe, amor, intriga i suspens, assassinats, thriller policíac i misteris que provocaran en el lector una forta tensió emocional. Una novel·la escrita al segle XX i adaptada a les noves eres digitals i xarxes socials del segle XXI. D'aquesta manera el lector tindrà tota la informació visual dels jocs on els personatges roden cadascuna de les escenes de la pel·lícula. Vos transportaré a l'acció sense pausa, on sorpreses i malsons, viatges al temps i secrets recòndits aniran desviant-se pel camí. Misteris a la Valldigna. Llits en valencià, perquè nosaltres estimem la llengua de la terreta.